Antigament eren els farmacèutics els que s'encarregaven d'analitzar l'aigua. Després de la Segona Guerra Mundial, amb l'aparició dels laboratoris químics, aquesta funció la van deixar de fer els farmacèutics, però encara hi ha poblacions petites on es manté l'ofici. La idea és que la gent conegui que el farmacèutic no només dispensa medicaments, sinó que en èpoques on que el tema de tractament més químic no era el que s'utilitzava i que es feien els productes al propi laboratori de la farmàcia, el que en diem la rebotiga i el laboratori, doncs, a veure, l'aigua era un element bàsic per fer qualsevol tipus de producte, diguéssim, mèdic. A la mostra hi ha recipients, per exemple, per preparar xarops amb aigua. Aquest filtre Sinaí del 1926 per depurar l'aigua a les cases o diferents estris com destiladors i dosificadors dels laboratoris de les empreses d'aigües Ter Llobregat i la farmacèutica Grífols, totes dues al Vallès i molt vinculades a Cardedeu. Penseu que la planta potabilitzadora de Cardedeu és la més gran de Catalunya i una de les més grans d'Espanya i d'Europa. I el personal que ha construït aquest laboratori és personal de Cardedeu. En la presentació anterior hem parlat de moltes persones de la població que han vingut i s'han fet de Cardedeu o nascudes a Cardedeu que han construït tant aquest abastament com aquest laboratori. Per tant, tindre peces d'aquesta història d'aquest laboratori és una mica també tindre peces de la història de Cardedeu. No t'ho creguis, que és nou. Sembla nou. Doncs... Però aquell potet es feia servir per anar a embassaments i recollir mostres d'embassaments. Per tant, fa 45 anys que aquests potets ja es feien servir. Es veuen... I per altra cantó també hem volgut fer una mica de la reflexió com l'aigua és un element bàsic important en temes de salut. Per què? Perquè l'aigua pot ser un conductor de malalties i alhora pot ser un element molt positiu perquè és un element saludable. D'aquí tenim doncs, el problema de que si no la tractem i per tant aquí el que fem és intentar exposar tot d'estris, eines i elements que s'utilitzen per depurar o per analitzar l'aigua perquè sigui aigua potable o sigui aigua que es pugui utilitzar per producte mèdic. La mostra es podrà veure fins al mes d'octubre.